La Mireia Dell, que és la coordinadora... Dimarts passat, dia 17 de juliol, es va celebrar a la sala de plens la cloenda de la quarta edició del Voluntariat per la Llengua a La Palma. A l'acte van estar presents, com és habitual, l'Imma Pagès, directora del Centre de Normalització Lingüística de Can Ametller, el José Lombardia, regidor d'Educació, la Mireia Dell, coordinadora del Voluntariat per la Llengua al Centre de Normalització Lingüística de Can Ametller, i la Marta Serra, tècnica de normalització lingüística del Servei Local de Català de l'Ajuntament de La Palma de Cervelló. Aquesta edició ha comptat amb 15 voluntaris i 13 aprenents, com normalment sol passar a La Palma, on, tal com ens diu la Marta Serra, hi participen més voluntaris que aprenents. De cara a la cinquena edició s'espera més participació per part dels aprenents gràcies a un curs bàsic de català al que tothom podrà inscriure's a partir del pròxim 17 de setembre. Doncs a veure, ha anat prou bé, hem tingut 15 voluntaris i 13 aprenents. Un cas especial que ens passa sempre aquí a La Palma és que tenim molts voluntaris i normalment ens falten aprenents, la qual cosa esperem que se solucioni la propera edició, que serà la cinquena, perquè farem un curs bàsic de català, on hi haurà gent que comença de zero el català i aquests seran aprenents potencials. Llavors esperem que la propera edició hi hagi aprenents per tots els voluntaris, perquè en aquesta edició hi ha voluntaris que s'han quedat sense feina, diguéssim, en llista d'espera. Aquest setembre, el dia 17 de setembre, començarem les inscripcions dels nous cursos de català, que enguany farem un S3, que és el tercer mòdul del nivell C, i també començarem un nivell bàsic per gent que vol començar a aprendre el català. Del 17 fins a finals de setembre estaran obertes les inscripcions. Bé, doncs ens agradaria que aquest programa que fem del Voluntariat per la Llengua, que és una cosa totalment altruista, doncs que s'hi apunti molta gent, perquè és una cosa que funciona molt bé i estem molt contents que aquí a La Palma tenim molta resposta i ens agradaria que això anés a més, que no s'aturi, que continuem fent edicions durant molts anys. A l'acte, que es va celebrar a les 7 del vespre, hi van assistir 14 persones de les 30 confirmades i es va fer l'entrega dels diplomes a tots els participants. L'objectiu del voluntariat és ajudar les persones amb nocions bàsiques de català a aprendre-ho amb més facilitat i en un context real i quotidià. El Voluntariat per la Llengua va néixer l'any 2002 al Centre de Normalització Lingüística de Cornellà. El Centre de Normalització Lingüística és un ens que té per objectiu facilitar el coneixement, l'ús i la divulgació de la llengua pròpia de Catalunya en tots els àmbits. L'any 2003, a partir de l'èxit i la força d'aquesta experiència amb l'impuls de la Generalitat de Catalunya, el programa es va fent extensiu als altres CNLs, com per exemple el de Can Ametller, amb seu a Molins de Rei, que comprèn els municipis d'Abrera, Castellbisbal, Cervelló, Corbera de Llobregat, Esparreguera, Martorell, Molins de Rei, Olesa de Montserrat, Pagejà, La Palma de Cervelló, El Papiol, Sant Andreu de la Barca, Sant Esteve Sesrovires, Sant Vicenç dels Horts i també Vallirana. La seva directora, l'Imma Pagès, resumeix en general el voluntariat com a molt positiu i molt fructífer de cara a promoure l'ús del català. El resum de totes les poblacions que formen part del centre de normalització, que són les de la part nord de la comarca, de Molins en amunt, diguem, i aquesta vall d'aquí, doncs és divers, perquè estem en estadis diferents en les edicions. No és que tothom estigui a la quarta, saps? Depèn de la població, n'hi ha que ja fa més temps que ho fan, n'hi ha que en fa menys temps. Però en general puc dir que el balanç és molt positiu, perquè cada vegada dona més fruits, tant pel que fa a les persones que fan de voluntàries com pels aprenents. És una experiència boníssima, tothom està content i t'explica anècdotes força divertides, perquè ja va més enllà, una mica més enllà del sol fet de fer conversa, tot això. I llavors doncs, es donen casos molt, molt macos i la gent es torna a apuntar. Hi ha casos que dius feu entre 10 i 12 hores tota l'edició, diguem, no? I hi ha que en fa molts més, i ho allarga, es troba més vegades, o no s'està una hora, se n'estan més, si tenen temps, perquè xerren de tot. I la veritat és que és una experiència molt bonica, que dona fruits en el tema de la llengua, que és el que ens interessa, i que també volem que continuï, esclar, tot el que puguem. El Consell de Centre és l'òrgan de direcció de l'àmbit territorial del Centre de Normalització Lingüística de Can Ametller. Es reuneix ordinàriament 3 cops l'any a fi d'aprovar el pressupost, el projecte anual d'activitats
i la memòria de l'any anterior i de fer el seguiment de les actuacions del Centre de Normalització Lingüística. Mira, són com unes petites sessions que les fem tant en els aprenents com en els voluntaris per explicar-los una mica el que s'espera d'ells en aquesta activitat, perquè nosaltres us centrem en una activitat que va una mica més enllà de la simple conversa, sinó que sempre la volem que sigui perquè la gent es pugui arrelar una mica allà on és, o sigui, conèixer la llengua i a través de la llengua doncs conèixer la cultura, conèixer els nostres costums. Volem que sàpiguen doncs que som un país diferent, que tenim una altra llengua, uns altres costums, i els voluntaris són el ganxo, l'arrel, perquè aquesta gent doncs es vagi incorporant a la societat. Després també tenim experiències molt bones d'entitats que han agafat un aprenent, l'entitat en si. A Molins de Rei hi ha hagut un cas molt bo de la colla Castellers, que han agafat aprenents pels castellers i s'han incorporat moltíssim a la colla i han entès el que significa fer castells pel país i més enllà de només aprendre llengua. I de fet els voluntaris fan això, van més enllà que aprendre llengua, perquè els catalans sempre tenim molt per explicar, com per exemple per què una activitat com aquesta en un país normal no caldria, oi? Doncs hem d'explicar el per què ens ha passat, tot el que ens han fet, el que volem ara, a partir d'ara que hi ha democràcia, significa que ja anem endavant, però encara ens queda molt de camí per recuperar-nos. Llavors això s'ha de saber transmetre als aprenents i que els aprenents s'incorporin a nosaltres com un català més. Allò que els diem, si parles català ja ets català, no necessites res més aquí, no demanem papers. En José Lombardia, regidor d'Educació de La Palma, es mostra molt satisfet i content de que aquesta activitat hagi arrelat a La Palma fins a arribar a la seva quarta edició. El seu breu parlament abans de fer l'entrega dels diplomes va relacionar l'acte de participar al voluntariat per la llengua amb un acte d'amor. Amor per l'esforç de deixar de banda l'esbarjo i el temps lliure per ajudar a promoure la llengua catalana. Bueno, com pots comptar, estem molt satisfets, no?, des del govern de la població. Com tu ben dius, és la quarta edició, veus que cada vegada, avui a la colla hi havia 10-11 persones, ja falten 9, al qual la gent s'involucra molt i és un tema que avança força. I la defensa de la llengua i la defensa del país sempre són interessants, no hi ha dubte. Tenim totalment a favor que continuï i que duri molts anys més, sense dubtes. Bueno, com saps, clar, si vens a les cloendes i als inicis, una vegada te vas repetint, no?, el tema del país, el català, el fer pàtria, i llavors se m'ha corregut avui fer alguna cosa diferent, i dic, hòstia, anem a parlar de l'amor, la gent se queda una mica estabornida, i coi, aquest senyor de què parlarà, de la novel·la, i bueno, però jo crec que és un acte d'amor, sincerament, vull dir, són persones que estan agafant el temps de les seves famílies, del seu esbarxo, de veure la tele, de descansar, de llegir, per dedicar-li a altres persones, perquè aprenguin i practiquin el català, i viceversa, vull dir, els nouvinguts, la gent que vol aprendre o practicar català, també dediquen el seu temps i esforços, a la qual tots dos fan un acte d'amor, i per què no reconèixer-los, i també de la forma de fer alguna diferent i més simpàtic, no hi ha dubte, però estic convençut del que he dit, eh? Totalment convençut. L'Imma Pagès creu que al voluntariat encara li queda un llarg camí per recórrer i desitja que les retallades no afectin a una iniciativa com aquesta. En José Lombardia creu que aplicar aquest tipus d'accions a la cultura i a l'educació és tirar el país cap enrere. Sí, jo crec que sí, la mateixa gent ens demana de continuar. Fins i tot hem tingut aprenents que ara ja són voluntaris, vull dir que han fet tot el cicle i està molt bé això, perquè tenim a vegades una parella d'un peruà amb un mexicà i parla català, és molt divertit, perquè un dels dos fa de voluntari, vol dir que parla molt bé el català, que ja pot fer-ho, sí, sí, casos així. Jo crec que sí, que això, de moment, amb tantes retallades, de moment encara no està previst pas que ens ho retallin, perquè vulguis o no, és una cosa que té un cost i que també darrere l'organització hi gastes uns diners, i esperem que això no ens ho retallin, esperem que no. Mira, actualment, afortunadament, tot el tema del Comitè per la Normalització Lingüística és un tema que paga la Generalitat, a la qual nosaltres com a Ajuntament tenim i gaudim d'una persona que es fa tota la normalització, que és la Marta, que estem molt contents amb ella, i a la vegada tenim aquesta possibilitat de fer aquest curs de voluntariat perquè la gent practiqui. Actualment no costa un duro, a lo que és un euro en aquesta època ja, però que és l'Ajuntament, a nostres arques, que són economies molt modestes. El tema de la retallada, home, fa por, perquè si ara tallat amb educació en altres àmbits, com són els menjadors, com són les escoles bressols, com són el tema de no cobrir les baixes dels mestres, com són el tema de no posar suplents a les llargues malalties,
pues fa molta por. Esperem que no ens toqui, perquè si no, sense dubte, seria una forma de no fer pàtria ni fer país, sinó de desfer-la, no poder fer que els nouvinguts i la gent que pugui practicar català pugui fer-lo. Però tenim que esperar aconteixements. Ara tot és una caixa de trons i de sorpreses. De divendres en divendres, segons el senyor que governa digui, pues tenen que admetre. Però tenim confiança que no sigui així. És un gasto, no hi ha dubte. Però la cultura no pot ser un gasto superfo. Jo crec que un gasto superfo podria ser les coques, si tu vols, d'avui. Però no pas d'allà en cultura o en sanitat o en educació. Això és tirar el país cap enrere, totalment en contra.